Falten 10 minuts per les 12 de la nit. I ara anem cap a l'institut, que hem quedat allà, amb altra gent. Ens trobarem allà a la porta. I a veure què fem. Ara són les 5. Tornem cap al col·legi, a veure qui trobem. Obrirem la porta i la porta es quedarà oberta. El que convé és que la gent estigui com entre aquells passadís i fora. Vale? I hem d'esperar que arribi la gent de la mesa. Arribarà una persona responsable de l'administració amb el material i amb, bueno, amb la gent de la mesa, llavors convé que estiguem a fora com rebent-los i fer presència a fora. Hi haurà dues persones encarregades, o sigui, amb les claus de la porta per si s'hagués de fer algun moviment, però en principi la porta ara l'obrirem i estarem esperant a que arribi gent. La idea és que ara comenci a arribar molta gent, bueno, molta més de la que ja acaba d'arribar. Sí, que no es trobin les portes tancades, sinó que se les trobin obertes, amb gent aquí, ens fem visibles a fora, acollim la gent i acollim també al responsable de l'administració que portaran el que hagin de portar. Les consignes que ja vam donar ahir la nit per la gent que no hi era és que molta calma, no caure en provocacions si n'hi haguessin i en un cas molt extrem de que vingués la policia i vinguessin en mala onda, fer resistència pacífica, que vol dir cul a terra, agafats així pels braços i calma. I deixar el cos com en pes mort i el cap no. I molta calma i alegria i ànims pel dia que serà llarg. Estaven aquí per l'ordre del Tribunal Constitucional, Tribunal Superior, etc., per l'ordre que havien rebut, i m'han preguntat si podia entrar. I jo els he dit que no. Bravo! Thank you.
de tot, moltes gràcies a tots, vale? Perquè avui hi ha hagut un referèndum, és evident, malgrat no volien que hi fos, i el govern parlava de més de 3 milions de mobilitzats. I estem pendent de la dada final de participació, entesos? Moltes gràcies a tots. D'aquest col·legi, entesos? Han votat un total de 2.141 persones. El sí s'ha endut un 80,8%. Un 14,9. Oh! El blanc, un 3,3. Oh! I aquests han sigut uns nuls, molt poquets. Molt bé! Ara, el més important, requisat, 0%! Quan surtin ara de les meses, perquè han estat aquí tot el dia. Ara, i per últim, tenim una sorpresa per si hi ha algun guàrdia civil aquí dins. Vinga, per favor, la persona dels participants.